Les diputades Ana Barceló i Rosa Peris han visitat el municipi de Riba-roja de Túria per a conèixer les reivindicacions del seu alcalde, el socialista Robert Raga. Les dues coincideixen en la necessitat de millorar l'atenció de les persones més desafavorides. Barceló i Peris han participat avui, junt a Raga, en un encontre amb la premsa per a donar a conèixer les dues grans demandes d'aquest municipi, la creació d'un nou hospital per a Riba-roja i l'arribada del metro al nucli urbà. Robert Raga ha assegurat que ara s'inicia una nova etapa, marcada per la voluntat de trobar acords i d'atendre les peticions municipals. I el balanç diu que des que governa Ximo Puig, el nostre ajuntament ha rebut d'atrasos 2.135.000 euros, més d'un 10% del nostre pressupost, que no pagava el PP des de l'any 2007, 2008, 2009. En plans que n'hi haven i inversions tan importants que avançarem a Riba-rogers, com el pàrquing municipal, que tenia un deute encara pendent de molts anys d'1.300.000 euros i que l'acaben de liquidar el mes d'octubre, i per tant nosaltres només que podem dir que comencem a veure un govern de la Generalitat que paga, que dona comptes i que paga. I això és molt important per als ajuntaments, que els compromisos es complisquin. Volia donar aquestes dades perquè són molt importants per al nostre pressupost i ens donen un valor d'oxigen que tinc que dir que és el que ens ha permetit també liquidar un préstam de 2,5 milions d'euros que devia el Partit Popular, bueno, el govern que presidia el Partit Popular, i per tant Riba-roja estarà sanejat pràcticament i afrontant els reptes de futur. I dir-vos, també apuntar, que la setmana passada estigui amb el diputat de carreteres Pablo, de la Diputació, perquè tenim un punt negre, que és l'arribada de la carretera Manises al bypass, on Junta en Gandia, és els dos punts més negres que n'hi ha, bypass i connexions, i que bueno, ja he vist que també en la Diputació han incorporat com a primera mesura, val? No fer grans vies parcs ni grans projectes, sinó anar a lo concret. Riba-roja va aprovechar ese nuevo mapa sanitario para exponer claramente a la Generalitat y a la Consellería cuáles son los problemas, cuáles son las deficiencias y la necesidad de construir un nuevo centro de salud que dé respuesta a las necesidades de Riba-roja. Y en ese sentido, pues nosotros, evidentemente, desde las Cortes, como muy bien ha dicho Rosa Peris, vamos a trabajar para que en ese mapa se incorpore el nuevo centro de salud de Riba-roja. Hemos hablado también, porque le preocupa mucho al alcalde y a la corporación, sobre el tema del metro y la circunstancia de que el apeadero que en su día construyó el Partido Popular fuera en el polígono industrial y, por tanto, las dificultades de movilidad de los ciudadanos que se tienen que desplazar 4 kilómetros para poder coger un medio de transporte que es necesario y que ya prácticamente todos los ciudadanos se desplazan diariamente por trabajo, por cuestiones administrativas, por trámites, por cualquier cosa. Y es, bueno, no tiene ninguna lógica que haya un metro, un apeadero en un polígono industrial y no lo incorporemos a la trama urbana, que es donde los ciudadanos tienen más posibilidades y mayor accesibilidad para hacer uso de ese transporte. Por tanto, también nos hemos hecho eco de esta preocupación y de esta reivindicación, que además consideramos justa, y también trasladaremos, aunque me consta que el alcalde está haciendo gestiones y tiene un diálogo continuo con la Consellería de Infraestructuras, con María José Salvador, la Consellería María José Salvador, y nosotros, evidentemente, también contribuiremos a terminar de perfilar los acuerdos que permitan que finalmente el metro tenga una estación dentro del casco urbano. I en la mateixa línia tenim que escoltar i de veres que l'alcalde de Riba-roja té les portes obertes de totes i cada una de les conselleries per a traslladar les principals demandes. Però nosaltres així el que estem és també per a dir-li a l'alcalde, a la corporació i als veïns de Riba-roja que en la mesura en què com a diputats de les Corts Valencianes puguem arrempunyar en la mateixa direcció que avui ens estan marcant, ho anem a fer. Via iniciatives, via també ajudar perquè potser partides se manegin i vagin en una altra direcció. Així estem, a la vostra disposició, com no podria ser. Segur que n'hi haurà moltes iniciatives, segur que potser totes no se poden abordar, però deia l'alcalde ara una cosa que em pareix molt important, i és que potser ara el govern és menys estrident i de menys focos artificials.